Hi ha 34 pessebres, d'uns 21 pessebristes diferents, però alguns estan acollits en organitzacions de pessebristes, com la de Callatenes, que és molt important per a nosaltres perquè ens han ajudat molt amb la creació d'aquesta mostra. A veure, el problema és l'edat dels pessebristes. Es van grans i llavors no n'hi ha gaires de joves que pugin al darrere. No? Sí, això anima, i també amb la canalla que venen, perquè també venen col·legis amb unes hores convingudes, i llavors això estimula, primer de tot, la tradició. Però a l'amor a aquest art, doncs potser també. Vol dir que d'aquestes criatures que venen, a la millor en surt algun. I llavors fills de pessebristes que també a vegades porten el relleu, o sigui, agafen el relleu dels pares o dels avis.